Rank Càncer 2020 arriba amb molts canvis. No tindrem la tradicional eixida des del poliesportiu. Tampoc hi haurà animació. Ni balls al finalitzar. El que sí que es manté igual és l'espírit de solidaritat. Ara més que mai, tenim que col·laborar. La lluita del càncer no pot parar. Entre el 3 i el 11 d'octubre... Enguany la marxa, a la teua marxa. Al teu ritme, a l'hora que vulguis. Pots fer la marxa en el recorregut que tu tries. Però sempre en responsabilitat. Una marxa 100% solidària. 100% segura. Sense aglomeracions. Compra el teu dorsal i la samarreta. A qualsevol dels establiments col·laboradors. O també ho pots fer per internet. Però no tires el dorsal, perquè després hi haurà sorteig. Tant si vols fer la marxa... Com si només vols col·laborar... Ara és el moment. La lluita contra el càncer. Ha de ser cosa de tots. Perquè entre tots ho farem possible. Per tu, per tots. Ara, més que mai. Des de l'Associació Espanyola contra el Càncer, moltíssimes gràcies.